as ilhas pertanhem, pela história, pertanhem linguisticamente e culturalmente a uma unidade superior que han convingut de dir-li, encara que no tothom ho en bons ulls, han convingut de dir-li països catalans. Aleshores, tenim que, com que compartim la cultura i compartim la llengua, compartim uns problemes i hem de treballar units per fer front a aquests problemes. És a dir, la llengua catalana ara, particularment, ara vivim uns moments en què s'ha enverinat la persecució que d'una manera més, diguéssim, més virulenta i altres vegades d'una manera, altres èpoques d'una manera una miqueta més tranquil·la, sempre hi ha hagut una marginació de la llengua catalana. La llengua catalana, quan li van molt bé les coses, ha de pagar un 50% de lo que sigui en el castellà. Això al portuguès no li passa, i que sé jo, el grec, ara he dit aquestes dues llengües, perquè precisament jo no vaig anar, no fa gaire que vaig anar a Grècia, i jo crec que la llengua grega, pel nombre de parlants i algunes coses més, és comparable a la llengua catalana. I clar, a Grècia l'anglès té una gran presència perquè necessita l'anglès per comunicar-se, diguéssim, amb la gent que hi va, els turistes i amb moltes altres coses. Però a Grècia tu pots estar tranquil que a l'escola no hi ha problemes de llengua grega, no té cap problema, no te passarà mai a Grècia que tu a un policia li parlis en grec i el policia et pegui una castanya. Totes aquestes coses són a tenir en compte. Però vaja, en aquest moment actual, que és un moment en què de tots els fronts el PP fa la guerra descarada a la llengua catalana, a Mallorca ha passat una cosa molt curiosa que a mi m'apareix extraordinària, i és que durant el regnat, ho direm així, de Bouçà, durant aquest temps a Mallorca hi ha hagut una efervescència i una presa de consciència que jo crec que no sé si cap govern havia fet tant de bé a la cultura catalana com el govern Bouçà. La gent s'ha de xundir, la gent... Ara fa 5 o 6 anys era impensable que 80.000 mallorquins, que era un poble adormit i un poble entabanat, es tirassin al carrer cridant a favor de la llengua catalana i usant el nom de català sense problemes d'aquest casta. Això ho veig així. Fins fa poc els mallorquins que tenien. I quan dic mallorquins no me vull referir a les altres illes, perquè entre les illes ens desconeixen bastant. Això s'ha de tenir en compte. És a dir, els menorquins fan la guerra pel seu compte, els illesens fan la guerra pel seu compte. Ara, per tant, deixarem anar aquestes altres illes. Però a Mallorca puc dir que fins fa poc la idea de països catalans era una idea minoritària, però a poc ha resultat que ara resulta que la gent ja ho comença a entendre. És a dir, tota aquesta gent que ha anat en aquestes manifestacions ho han més, això de països catalans, quan hauríem pensat que no ho entenien i que era molt minoritari. Ara resulta que ja no és tan minoritari. Potser l'expressió països catalans els sobta, però la idea d'unitat s'ha reforçat moltíssim amb aquest moviment que ara ha provocat el govern d'en Bouçà. Els habitants de Mallorca, això sí que convé dir-ho, el procés sobiranista el veiem amb un cert recel. Perquè
doncs els mateixos catalanistes, diguem-ho així perquè no m'ocorre una paraula més adequada, pensam que si Catalunya se separava d'Espanya, que en quedarem nosaltres. És a dir, hi haurà un bombardeig des d'Espanya contra el català, si aquesta separació se feia, que seria espantós. Llavors no sé què passaria. I per això estem una mica recelosos. Això és la veritat. Jo, sincerament, m'agradaria més que se pogués resoldre el problema de l'encaixar de Catalunya dins Espanya, se pogués resoldre d'una manera que no fos una separació total. Perquè mentre tinguem Catalunya dins Espanya, tindrem un costat. Si no, què farem? I ara parla en nom dels que ens sentim units a Catalunya.